Hola patapums, què tal? Sou molts i moltes els que m'heu preguntat com es fan els PDFs amb enllaços. De forma que he cregut necessari, perquè no heu sigut ni uno ni dos, fer este tutorial que espere que vos servisca de molta ajuda. Anem allà! Bé, el primer que vos he de comentar és que jo utilitze la web Canva per a crear els meus PDFs. Si no saps què és Canva, Canva és una web per a fer els teus dissenys i venen molts dissenys prefabricats, predissenyats, venen moltes plantilles per a que tu te puguis inspirar i modificar si no tens molta idea. Bé, esta és la web, canva.com, i així està el meu perfil. Com podeu veure, així n'hi ha com molts tipus de dissenys que podeu utilitzar, el document d'A4, història per a Instagram, el banner per a un blog. O sigui, és una web super completa i de fet jo la utilitzo per a la meva web de Patapum Pam Pam, per a les miniatures de YouTube i per a moltíssimes coses, inclús per a publicacions d'Instagram. I com veieu, estos són els últims documents que he fet i així estan les activitats que estic enviant-los per a fer a casa. Però anem a començar des de zero. Encara que sempre és més fàcil començar des d'una plantilla, també us ho he de dir, però bé, no passa res. Anem a fer un document A4, senzill, fàcil. Anem a fer clic i podem triar entre fer-lo en blanc o així a l'esquerra tenim moltes plantilles que podem modificar. Per a mostrar-vos l'exemple anem a fer com una espècie de làmina de Tot anirà bé. Així que el que vaig a fer és buscar un arc de Sant Martí. Anem així a Elementos i busquem arcoiris. Estic buscant la imatge per a la qual ficar-li l'enllaç. Oh! Estos ens venen superbé. Bé, els que es mouen no ens interessen perquè el que volem fer és un PDF i no he provat si es pot fer. Bé, el que hem de fer és triar la imatge. Esta sí m'ha fet gràcia. Clar, està en blanc, tenim el fons blanc. Anem a ficar-lo així. Això serà un document senzill per a que mireu com es fa. Després anem a ficar el text, anem a buscar una lletra que ens agrade. Esta a mi m'agrada molt. Molt. Vaig a eliminar aquest element perquè no m'interessa de res. I vaig a ficar tot anirà bé. El que vull enllaçar és el vídeo de Tot anirà bé que tinc al meu canal del lettering a càmera ràpida a la imatge, al PDF. Bé, doncs el que hauré de fer és primer buscar l'enllaç. Me'n vaig al meu canal i me'n vaig a este. Càmera ràpida, patapum pam pam. Bé, doncs agafo l'enllaç, ja el tinc copiat i me'n vaig al document de Canva i puc ficar-ho, tant l'enllaç amb el títol com amb la imatge. En aquest cas vos interessa la imatge, li fem clic i anem així dalt a la dreta on diu enlace. Enganxe l'enllaç del meu vídeo i aplicar. I esta imatge ja tindrà l'enllaç al meu vídeo. Anem a veure com es descarrega. Descargar, PDF per a impressió i descargar. Ara anem a obrir el document. Ja tenim el document obert en el PDF, en el programa per a visualitzar els PDFs, i anem a comprovar si efectivament la imatge ens porta a el vídeo que jo volia. El que jo no sé és per què el programa de PDF s'obri amb Internet Explorer, que no m'agrada gens perquè va com un milió de vegades més lent, però bé, és el que hi ha. Ara bé, si el que volem enllaçar és un àudio, jo l'única forma que conec és utilitzant el Drive. És a dir, primer que tot, hauré de tindre l'enllaç, l'àudio que vull posar al PDF al Drive. Jo tinc així, per exemple, la base del rap de Bromera i el Puig. D'acord, quan ja el tenim, el que hem de fer és botó dret, obtenir enlace per a compartir. L'activem i ja se'ns ha copiat automàticament l'enllaç. I ara veureu quin és el següent pas. Ara, per a ficar l'àudio, buscaré un altaveu en Elementos i me fa gràcia este, que ja l'he posat en algun dels arxius que els he enviat als xiquets. D'acord,
Lo mateix. Com que ja tenim copiat l'enllaç anteriorment de l'àudio, perquè l'hem compartit, anem a enlace, peguem l'enllaç i l'apliquem. Ja el tenim. Anem a comprovar que està. Per cert, una altra cosa. Si tenim més d'una fulla, jo acabo de copiar la mateixa, a l'hora de descarregar veureu que diu totes les pàgines. Si volem descarregar-les sí, però ens ho descarregaran un arxiu zip. El que hem de fer és pàgina 1. Jo vull descarregar solament la pàgina 1. Fem el mateix. Obrim amb el lector o reproductor de PDFs i anem a comprovar que l'arxiu que jo he enllaçat al Drive s'obri. I així el tenim. Bé, doncs així el tutorial express d'avui. Espero que us sigui de molta ajuda. Si no us ha quedat alguna cosa clar, perquè ha sigut com pim-pam gravar-lo i fer-lo i editar-lo i pujar-lo, si no us ha quedat alguna cosa clara, per favor, escriviu-me a patapumpampam@gmail.com i vos contestaré encantada i quan puga. Un beset molt fort i ànims que tot anirà bé.